encara pot canviar si finalment suspenen els diputats presos. El PSOE es pot trobar més a prop de la majoria absoluta, cosa que és molt lògica. Si els teus adversaris estan suspesos i no poden exercir, els teus vots valen més. És de primera democràcia turca, saps? Com veiem en aquest esquema. Mira, la Fiscalia, que depèn del govern, no vull riure's, ha demanat al Suprem que suspengui els diputats de forma immediata. El Suprem ja va dir que aquesta decisió l'havia de prendre el Congrés. I els partits de la dreta, del Trifachito, han exigit a Meritxell Batet que la suspensió dels presos sigui immediata. És de Meritxell, I ara la Meritxell Batet ha tornat a demanar al Suprem si pot suspendre els diputats o no. Heu entès alguna cosa? Jo tampoc, però al meu nebot li feia il·lusió que es veiés el seu dibuix a la tele. Pues ja està, ja han sortit els dibuixos, jo ja he complert i ja està. Ara ja puc dir que és adoptat. En fi...